Hola, soc Maria Josep Carro i vull presentar-vos el meu llibre L'illa del corall, publicada per Edicions del Bullent. Sempre m'ha atret la ciutat de l'Alguer. Potser per la fascinació que des de menuda he sentit per les illes, però també pel seu caràcter lingüístic excepcional. És el territori més oriental on es parla la nostra llengua. Així que, sensibilitzada amb aquest lloc, em va sorgir la idea d'escriure un relat que parlara de l'època en què l'Alguer va estar repoblat per catalans, valencians i mallorquins. Vaig col·locar al centre de la narració una família de comerciants valencians, però en començar a escriure, les dones d'aquesta família em seduïren i em portaren a fer-les protagonistes absolutes del relat, junt a una serventa sarda que completa un trio extraordinari que reís escandalosament en aquell context històric, una època en què a les dones els era furtat qualsevol protagonisme. El femení posat de relleu, quan se'ns havia amagat històricament que això fora possible, i encara menys al període tardomedieval. I també la sororitat, el lligam estret i fraternal que s'estableix entre aquestes dones està basat en la solidaritat i la compartició d'experiències, interessos i preocupacions. D'altra banda, de la mà d'una dona actual que troba el manuscrit i fa un gran treball de recerca, ens assabentarem de temes com la vida quotidiana a l'Alguer del segle XIV, l'organització política, el funcionament de les finances reials a l'illa de Sardenya i la situació dels habitants en funció del seu origen. La narració està també delimitada per diversos viatges. El del pare i la resta de la família a l'Alguer, el del fill i la filla a diversos indrets pels seus interessos professionals i el dels pares Blanca i Arnau de tornada a Ciutat de València. Paral·lelament, per culminar aquest llibre, el viatge del manuscrit de tornada a l'Alguer segles després, portat per la dona que l'havia descobert, cosa que tanca el relat. He gaudit d'allò més capbussant-me en aquella societat i deixant-me portar per Blanca, Joana i Caterina, que m'han fet un lloc a les seues delitoses tertúlies i m'han mostrat com volien evolucionar. Espero que vosaltres també hi gaudiu.